Terrassa en Comú Podem proposa la creació d'una empresa pública d'energia a la ciutat, Terrassa Energia, una experiència que Barcelona va impulsar Ada Colau el 2019. És un dels punts del programa electoral del partit per a aquestes municipals que la candidata Agnès Petit ha esbossat aquest divendres i que ampliarà els propers dies. Pel que fa a l'energia, els comuns també volen crear una oficina integral de transició energètica i impulsar les comunitats energètiques. Però la base del programa, explicat Petit, es basa en l'accés a l'habitatge. És per això que doblarem el parc públic d'habitatge, aprovarem la reserva del 30% d'habitatge protegit a noves construccions, crearem la unitat antidesnonaments i la unitat de disciplina en habitatge per lluitar contra l'assetjament immobiliari i contra el racisme immobiliari, entre d'altres qüestions. El programa de Terrassa en Comú també preveu la millora del servei d'obusos, la seva gratuïtat per als aturats, a més d'ampliar-ne la freqüència i la línia hospital. Per Agnès Petit, els comuns són la garantia d'aplicar a Terrassa moltes de les mesures que ja s'estan duent a terme a Barcelona i a l'Estat.